A l'hivern sempre hauríem de tenir com un equip mínim al cotxe, per si mai es passa res. Sempre hi pot haver alguna nevada inesperada o alguna cosa que entretingui el vehicle. I sempre hauríem de portar un equip mínim per poder estar entre 12 i 14 hores a dins del cotxe sense cap problema. Ara pararem i veurem quin és aquest equip que hauríem de portar sempre al cotxe. A les nostres sortides a la neu sempre hem de portar les cadenes pel cotxe. A part d'això, també hem de portar material per als ocupants del vehicle. El nostre material bàsic sempre hi hem de portar aigua, un litre i mig aproximadament, un petit recipient, perquè si no portem aigua podem fondre neu amb l'escalfor del motor, i també podrem escalfar qualsevol tipus d'aliment. A més, podem fer infusions, sopes, també hauríem de portar mantes tèrmiques, sempre va bé, manta normal, portem també llet condensada per poder fer llet, cinta americana, i un botiquín. Hi ha una altra cosa que normalment la gent no pensa en portar, que és un bidó de combustible. Si ens quedem aturats, el cotxe en poc temps es convertirà en una nevera. El cotxe ralentí gasta aproximadament mig litre, 0,6 litres hora. Llavors és molt possible que ens quedem tirats. Portar un bidó de combustible de 5 litres, sempre homologat, ens dona una autonomia d'unes 10-12 hores per poder tenir calefacció al cotxe encesa.